Bon dia. Aquí, retòrica pura, eh? Veiem que hi ha una assistència que també està una mica condicionada pel trasbals de metros, trens, etc. Bé, en qualsevol cas, nosaltres donem inici a la matinal d'avui del simposi Pompeu Fabra i ho fem amb una conferència que promet molt, una conferència que ve de la mà d'una persona, Xavier Lamuela, que en definitiva és una persona que ha aportat, jo diria, molt de rigor, molt de criteri i molta informació al tema del qual avui ens parlarà. A mi personalment he de dir que he estat un lector apassionat de bona part dels materials que ens ha proporcionat per comunió d'interessos en l'àmbit, sobretot, de la codificació i de l'estandardització. Per tant, jo crec que tenim una persona, una de les persones que ens pot dibuixar millor el tema de Fabra entre el pensament jeràrquic i el pensament funcional. De Xavier Lamuela us he de dir que és una persona que ara ja està instal·lada en una feliç jubilació, fa poc temps, però ha estat una persona que ha tingut una llarga trajectòria en diverses universitats: Universitat Autònoma de Barcelona, Universitat de Lleida, Universitat de Tolosa de Llenguadoc, Universitat de Girona, que és on va acabar exercint la seva càtedra. Ell ha tingut un parell d'àmbits, jo diria, especialment importants, una mica aquest estudi de l'evolució de les llengües romàniques, molt lligat a la seva formació d'entrada en romanística. I després ens ha aportat treballs molt interessants al voltant de la codificació i de l'estandardització. Com que no vull fer una lectura, diguem-ne, exhaustiva dels seus treballs, que seria sobrera, perquè el coneixeu bastant bé, jo només voldria destacar-vos un parell de textos especialment importants: la llengua literària segons Pompeu Fabra, amb en Morgades, que el tenim aquí, i aquella estandardització i establiment de llengües, que és un llibre, jo diria que és un manual plenament vigent, al qual hi podem pouar totes les persones interessades en aquesta qüestió. Per tant, efectivament, ha treballat la codificació del català, però també ha treballat codificacions de llengües minoritzades, el friulà o l'occità, en definitiva. Ha tingut responsabilitats d'assessorament en l'establiment d'aquestes codificacions. I finalment, diria jo que el que ha fet és dedicar-se també, ha centrat la seva atenció en aquestes llengües, en aquest mosaic lingüístic que ens ha arribat amb les noves migracions, amb tota una sèrie de treballs de bracet ara de l'administració, i on s'ha ocupat, per exemple, del berber o del romanès. Bé, aquest seria una mica el dibuix que volia presentar-vos d'una persona que els propers 40 minuts ens il·lustrarà. Xavier, tens la paraula. Moltes gràcies. Gràcies per la invitació a participar en aquestes jornades. Se'm va demanar que parlés de la ideologia de Pompeu Fabra. El primer que faré és discutir una mica l'ús del terme ideologia per saber de què parlem. I després he fet una petita selecció de fragments de Fabra que comentaré en la perspectiva, diguem-ne, de moment, de la ideologia, segons aquest principi d'esbós teòric que faré al començament. Actualment s'ha difós, vull dir, sempre les coses que es difonen en llengua anglesa acaben dominant el camp, aquest ús de l'expressió ideologia lingüística específicament, però quan parlem d'ideologia lingüística és un cas particular del que en podríem dir ideologia social o ideologia en general, i els termes que jo pugui utilitzar a partir d'ara tenen la mateixa característica. Doncs la ideologia lingüística, en paraules de Ouled i Shifflin, per referir-se a la recerca, diuen, sobre les concepcions culturals de la llengua, la seva natura, la seva estructura i el seu ús, i sobre les concepcions del comportament comunicatiu com a realització en actes d'un ordre col·lectiu. És
és una definició prou clara, completa i precisa com per utilitzar-la, jo discutiria potser l'ús de l'expressió ideologia lingüística, que té alguns inconvenients. Fan un ús que, en termes d'Eagleton, que és autor d'un llibre sobre ideologia, es diu així, Ideology, an Introduction, doncs es decantaria per la segona de les dues opcions indicades per aquest autor. Diu ell, una que implica un sentit de no veure la realitat com cal, potser és el primer que ens ve al cap, no? Tens una actitud ideològica, sovint s'utilitza en una discussió com un retret. I una altra, que seria aquesta de Ulett i Shifflin, que concebent la ideologia com un conjunt de creences orientades a l'acció, bé ser el que correspon a la definició que us he donat, deixa aquesta qüestió, la de veure les coses com cal o no, oberta. En la tradició sociolingüística francesa, en què gràcies als occitans jo m'he mogut sovint, s'utilitza el terme representacions, prové de la noció de representacions socials d'una escola de psicologia social encapçalada per senyor que originàriament es deia Moscovich perquè era un jueu romanès, però que va acabar dient-se Serge Moscovici, que va iniciar aquest camp amb un estudi sobre la reinterpretació, diríem, en coneixement popular de la psicoanàlisi vist en diversos camps, el camp marxista, el camp religiós. Doncs, representacions es defineixen, comencem amb definicions, és el que ens toca fer, segons una definició que s'ha difós prou de la senyora Jodolé. Les representacions són una forma de coneixement elaborada i compartida socialment que té una finalitat pràctica i contribueix a la construcció d'una realitat comuna a un conjunt social. És una definició, mutatis mutandis, intercanviable amb la que us he donat per les ideologies lingüístiques, amb la diferència que aquesta és de caràcter general, no? Representacions socials, després hi hauria les representacions lingüístiques com un cas. La senyora Jodelé precisa, cito, aquesta forma de coneixement, designada també com a saber de sentit comú o encara com a saber ingenu, savoir naïf, natural, es distingeix, entre d'altres, del coneixement científic. És una qüestió sobre la qual tornaré. El més útil, penso jo, seria poder distingir entre les concepcions de la realitat en general i allò, sense ignorar que sempre hi ha un biaix en aquestes visions de la realitat, distingir entre aquestes concepcions en general i allò que no augmenta el caràcter de visió distorsionada del seu objecte, de no veure les coses ben bé com cal, properly, que deia l'Eagleton. Quan Eagleton ens diu que allò que convenç de tant en tant els homes i les dones a prendre's els uns als altres per déus o per gentussa immunda és la ideologia, una simple teoria de les concepcions de la realitat sembla que desfigura les coses. Eagleton es refereix, evidentment, a les actituds dels nazis. Bé, doncs hi hauria ideologies i ideologies. Potser val més tenir un terme general per referir-se al camp en general i després precisar, evidentment, que la visió de la realitat no és un retrat objectiu, i tornarem, però que hi ha nivells de distorsió i que hi ha uns mecanismes que caracteritzen aquestes distorsions i que és el que seria més específicament l'estudi de les ideologies dins d'un camp general que podríem anomenar les representacions, seguint la pràctica dels sociolingüistes francesos.
Llavors, doncs, jo utilitzo el terme representacions habitualment, referim a representacions socials en general o lingüístiques quan tractem de les coses que estem tractant avui, però no només, perquè avui també tractarem d'altres qüestions. Per parlar de concepcions, hi reservo el terme ideologia, o més aviat, llavors és l'adjectiu, perquè són representacions més o menys ideologitzades en aquests termes d'afegir-hi més o menys distorsió en la visió de la realitat. Per destacar l'ideologia, per destacar el grau de distorsió present en unes representacions determinades. És interessant d'observar que Ouellet, una de les autores de la definició que he donat al començament, defineix la ideologia lingüística precisament com les representacions, tant si són explícites com implícites, que interpreten la intersecció entre la llengua i els éssers humans dins d'un món social. Doncs ja en podíem dir representacions directament. De tota manera, hi ha una precisió que és important, em sembla, que és la insistència del psicòleg social, ho hem vist la definició de la senyora Jodelet, a marcar distàncies entre les representacions i el coneixement científic. Això pot portar a creure que el coneixement científic es mou en un món de neutralitat objectiva, com sabem, res més lluny, si se'm permet el terme, de la realitat o, si voleu, de l'experiència. Perquè l'ús que propugno del terme representació en sigui efectivament útil, cal entendre que el coneixement científic s'orienta d'una manera diferent, és a dir, dona una interpretació del que diuen els psicòlegs socials francesos, en el sentit que es dota de mètodes explícits de recerca crítica, però no es desempallega de les representacions socials generals dels recercadors que els desenvolupen. I a més, un determinat camp científic sovint desenvolupa precisament tot una sèrie d'elements de distorsió característics del camp en qüestió. Val a dir que ideologia també s'utilitza, i això és un ús comú, per referir-se a una manifestació concreta de les representacions socials, tal com és l'enquadrament sociopolític dels individus. Aquest és el terme més corrent, de fet, si pregunteu a la gent, és a dir, és d'una ideologia dretana, esquerrana, una ideologia que es preocupa de les qüestions socials o no, etc etc. I, òbviament, coses com ideologia marxista. Bé, doncs, tenint en compte que això simplement representa focalitzar en un aspecte de les representacions, no deixa de ser un ús del terme ideologia útil i habitual i assumit generalment. Per tant, també s'ha de tenir present. Passo a fer una petita presentació de com ens podem acostar a l'estudi de les representacions i, per tant, de les distorsions ideològiques dins de les representacions. Una remarca prèvia, que és bàsica justament per entendre què són les representacions. Qualsevol observació de la realitat, la imatge que em faig jo ara mateix d'aquesta sala, comporta la necessitat d'enfocar determinats aspectes i negligir-ne d'altres. Si miro la sala, evidentment veig més fàcilment la gent que conec que la gent que no conec, per exemple. I això, la cognició funciona sobre aquesta base perquè, evidentment, no podem retratar precisament el que tenim a davant. És a dir, que podríem dir que qualsevol observació de la realitat té el caràcter d'una teoria de la realitat. Una teoria, això sí, en el sentit que deien els psicòlegs socials, una teoria popular, general, no plantejada críticament d'entrada. I no pot tenir el caràcter d'una reproducció objectiva i encara molt menys exhaustiva. Això només la cognició de la divinitat té aquest caràcter de ser objectiva i exhaustiva, si és que existeix. Òbviament, quan parlo de realitat, adopto una perspectiva de realisme crític,
aquí ara podríem fer una discussió sobre el constructivisme social, que no farem perquè ens n'aniríem massa del tema, però seria oportuna. I per tant em refereixo al món de la nostra experiència. Ja estic dient que no fem un retrat objectiu i exhaustiu de la realitat, però si no ens creiem, d'alguna manera almenys com a hipòtesi de treball, que hi ha una realitat, jo considero que pleguem. Per tant, realisme crític. Com ens podem acostar a l'anàlisi de les representacions? Les representacions comporten una sèrie de factors implicats els uns en els altres i en relació d'interacció. Per tant, és allò, tu fas una abstracció i aïlles una sèrie de punts, això no vol dir que aquests punts siguin entitats absolutes que funcionen pel seu compte. D'entrada, una observació de la realitat interpretada a través d'una determinada concepció del món que comporta un sistema de valors i respon a determinats interessos. També la producció d'un discurs que formula les representacions i, d'acord amb el que he dit, avalua la realitat observada en funció dels propis valors i dels propis interessos i proposa intervencions orientades a mantenir la situació o a canviar-la en alguna manera. Es tracta, per tant, d'un discurs definidor, en el sentit de representador de la realitat, valoratiu i conatiu, en el sentit que convida a la intervenció. També una activitat que es constitueix en reflex de les pròpies representacions i en model de la seva difusió. En l'oposició discurs-acció s'ha de tenir present que el discurs és acció i que l'acció és discurs. És a dir, les representacions de la societat en què algú es cria s'aprenen moltes vegades, no, s'aprenen sistemàticament, de fet, a més de pel que se'ns diu, pel que veiem que es fa. O sigui que l'acció comunica. I això és essencial precisament per entendre les representacions que solem analitzar, com faré jo després, a través del discurs. Però és obvi que el discurs és un aspecte implicat en els altres, no és l'únic aspecte. Una presa de posició en una dinàmica de contrast dels propis valors i dels propis interessos amb els dels altres. La presa de posició s'acosta a la ideologia aquella que deia com a posicionament sociopolític i de l'ús dels recursos disponibles per imposar-los i obtenir-ne la realització. És a dir, les representacions s'insereixen en una dinàmica de poder. Això és una cosa que insistentment es diu, em sembla que amb aquests elements d'anàlisi es pot veure per on va. Les distorsions que actuen sobre les representacions es valen dels mecanismes que enfoquen determinats aspectes de la realitat i en negligeixen d'altres. Com que el coneixement no pot ser objectiu i exhaustiu, doncs, si volem distorsionar la visió de les coses, evidentment partim del fet que sempre hi ha un biaix. I llavors aquest biaix es pot exagerar en funció dels propis valors o dels propis interessos. La hipertròfia del simbòlic, i ara entro en algun element d'anàlisi, la hipertròfia del simbòlic és un mecanisme típic de distorsió que pot induir a comportaments que perjudiquen els interessos pràctics de qui els porta a terme. Tot el que fem, hi ha aspectes simbòlics i aspectes pràctics o funcionals. Generalment, quan ens fixem massa en els aspectes simbòlics, és un dels mecanismes típics que ens fan fer coses que ens perjudiquen a nosaltres mateixos. Determinats nacionalismes que serveixen determinats interessos es valen precisament de tot el joc de les banderes que ens fan solidaritzar-nos, de fet, amb qui no ens hauríem de solidaritzar perquè és qui ens està perjudicant. Però ens hi solidaritzem a través d'una mena de comunitat simbòlica. A començaments del segle XX hi ha el que es pot anomenar una base comuna de les representacions. Base comuna és un terme de Van Dyck, un estudiós crític del discurs. Ell en diu, en text que cito, és un text en castellà publicat el 2003,
en castellà en diu fundamento común, avisa que darrere hi ha el terme anglès common ground, em sembla que base comuna dona més la idea que no pas fundamento o fonament. L'estableix com el conjunt de creences que no es qüestionen dins d'una cultura determinada. Pi, l'Anna Pi, que està fent una tesi sobre discursos sobre nacionalisme, observa que una base comuna pot ser present en les representacions d'un conjunt cultural extens. Esclar, perquè Van Dyck es concentra en determinats grups. La veritat és que allò que diuen, hi ha una mena de cultura, cultura potser també en el sentit de representacions, europea, en què hi ha tota una sèrie d'elements comuns que es discuteixen o rarament es discuteixen. Per tant, pot ser de diversos nivells socials la base comuna. I l'organització del món en estats, això té a veure evidentment amb nosaltres i amb Fabra, l'organització del món en estats és vista dins de la nostra societat com una d'aquestes representacions que només qüestionen els anarquistes. És a dir, la major part de la població no qüestiona que el món, gairebé naturalment, en la nostra època està dividit en estats i organitzat en estats. Per tant, això és evidentment un element obvi de la base comuna que compartim amb la gent de la nostra època i de l'època de Fabra, òbviament. Estudiar el món de representacions en què operava Fabra, començo entrant en matèria, comporta tenir en compte la base comuna europea del seu temps. I destacaven, això s'hauria d'estudiar de manera més aprofundida, a veure si ho puc fer de cara al text definitiu, aquesta concepció del món dividit naturalment en estats. L'associació entre estats i llengües nacionals. Tot això són coses que no es discuteixen. I si algú les discuteix, malament. I una concepció jeràrquica de l'organització de la realitat segons la qual determinats grups humans es constituïen en elits en detriment dels altres i paral·lelament determinades llengües tenien el privilegi de mereixer d'ésser utilitzades en tots els àmbits mentre que d'altres estaven condemnades a un ús limitat i eventualment a ser abandonades. Nyignoles i particularment Aracil, article, el nom és bastant revelador de l'article, en diu el racionalisme oligàrquic, estableixen una sèrie d'elements de subordinació lingüística en les representacions que jo vaig recollir en el meu llibre del 94 i que pot ser bastant reveladora d'aquest ordre jeràrquic. És a dir, hi ha una disposició jeràrquica de subordinació i supraordinació entre llengües de tal manera que les unes es conceben com a ben delimitades i organitzades estructuralment, una llengua nacional que correspon a un determinat estat nacional, que té allò que diuen que té gramàtica i diccionari, és a dir, sabem com funciona, s'associa en un espai de referència ben definit, el de la nació o el de l'estat, a la racionalitat, és a dir, això funciona bé, i en canvi la gent quan parla espontàniament diu coses absurdes des del punt de vista de la lògica gramatical, en aquesta concepció. S'usen en les relacions secundàries, és a dir, en l'organització de l'estat modernitzat, les relacions secundàries des del punt de vista social tenen un paper fonamental, és a dir, ens relacionem com a papers socials, client i dependent, client i ciutadà i funcionari, etcètera, etcètera, mentre que les primàries són entre gent que es coneixen i per tant el rol el defineix no el paper social sinó el paper personal. I són les, evidentment, no? És a dir, algú que parla en dialecte a casa seva va a l'oficina d'Hisenda i parla en llengua oficial. Això és. El valor pràctic, és a dir, parlant això que parlava a casa no aniràs enlloc, i el progrés i l'ascens social.
I les altres, doncs, el simètric d'això. Dialectes, patuà, es defineixen de manera imprecisa tant estructuralment com en la seva extensió territorial, s'associen a l'emotivitat, a les relacions primàries, a les activitats poc dignes de consideració i al món tradicional i als estaments desfavorits. És a dir, hi ha una concepció jeràrquica de les llengües ben definida, però forma part d'una concepció jeràrquica de la realitat. Fixeu-vos que aquesta concepció jeràrquica de la realitat la tenim arreladíssima, és a dir, i en llengua considerem que la llengua d'un text expositiu, la llengua que jo estic utilitzant ara, d'alguna manera és superior a la llengua que puc utilitzar parlant amb la meva filla a casa, no? És a dir, que continuem pensant les coses en termes jeràrquics quan potser seria millor pensar-les en termes funcionals, és a dir, la llengua que estic utilitzant ara té una funció, la que utilitzo amb la meva filla a casa, que sovint és aquesta també, perquè, en el sentit de les discussions que puguem tenir, però en fi, quan parlem de coses materials, doncs té una altra funció, simplement, no té per què ser superior una funció a l'altra, però en la nostra tradició sempre parlem de les funcions superiors de la llengua, per parlar de la llengua elaborada, la llengua de... Bé, per què són superiors? Vull dir, potser des del punt de vista humà és molt superior el tracte d'una mare amb el seu fill i les magrufes i les tonteries que li pot dir que no pas el que jo estic dient ara. O no? I ara passo a presentar una mica Fabra a través del que deia. I faig allò del discurs, també el podria fer a través de la història de Fabra i també s'ha fet en part. Però. Citació. Començo pel que podríem dir l'enquadrament sociopolític de Fabra, és a dir, aquell ús molt específic d'ideologia en el sentit de posició sociopolítica. I res millor que els textos de Palestra per saber què deia Fabra sobre això. I, per tant, podem suposar que saber què pensava Fabra sobre això. Hi ha un text de l'any 32 que s'ha titulat com cal fer comprendre el catalanisme com una doctrina, no com una política, que és un parlament intern en un consell de Palestra. Allà diu... Cal tornar a desvetllar l'interès del jovent per la causa de Catalunya, per la seva llengua, la seva història i cultura. Cal tornar a fer vibrar la seva ànima per l'ideal del seu alliberament nacional. Cal fer comprendre el catalanisme no com una política, sinó com una doctrina que bassega tota l'ànima, ordena tots els nostres actes i dona sentit a la nostra vida. En un altre text, que és el discurs de l'acte inaugural de Palestra, desenvolupa què és el que entén per nació catalana. Primer hem vist una presa de posició inequívoca, nacionalista, i llavors a què s'aplica aquesta presa de posició? Diu Fabra, la pàtria és la terra i el poble i tot allò que el poble pot fer damunt d'aquesta terra. Entra dins el concepte de pàtria tant la llengua com l'expressió de l'ànima del poble i de la seva cultura, com la seva economia, com expressió de la seva activitat per a satisfer les seves necessitats. I cal incloure-hi encara les accions en el passat que formen la història, la qual ens ha de servir no per a la mera contemplació, sinó com a alliçonament per al demà. Puix que sent gent jove la que formen els rengles de Palestra, ens interessa sobretot l'acció del nostre poble projectada de vés al futur, com a manifestació de la seva voluntat de mantenir íntegra i inesborrable la seva personalitat i de gaudir de plena llibertat i sobirania per a desenvolupar-la i perfeccionar-la. I aquesta pàtria nostra, alliberar, Palestra voldria que la nostra joventut la veiés no solament en les terres de l'antic Principat, sinó en totes aquelles on la nostra llengua és parlada, terres que si en altre temps formaven una unitat política, avui en conservar viva la nostra llengua
segueixen demostrant la seva unitat nacional i amb el renaixement que s'inicia demostren també llur voluntat de refer en el futur el vell patrimoni dels nostres passats. Em sembla que no es deixa res. Encara d'aquest discurs, diu, Palestra té un sentit essencialment patriòtic. És un moviment de joventut per tal d'obtenir el seu propi millorament en tots els aspectes i desvetllar el seu interès per les causes nobles, entre les quals la primera és la de l'alliberament de la pàtria. Així, l'activitat de Palestra es reparteix en quatre seccions principals: l'educació patriòtica, l'educació física, l'educació moral i l'obra social. A remarcar que, amb la sistematicitat i l'ordre mental que el caracteritzava, desenvolupa totes aquestes accions i fa un desplegament claríssim, eficaç i que podríem subscriure, adaptat a la nostra època, sobre aquesta obra social. Remarco això. Diu, a propòsit de l'obra social, Palestra, essent un moviment de joventut, ha de captenir-se de la situació dels joves dins la societat. Cal imprescindiblement que atengui a llur millorament en el camp social, etc etc. I, per acabar amb les citacions d'aquest discurs, vull remarcar un fragment en què apareix, d'una banda, l'exigència, i tornarem, i de l'altra surt el Fabra pragmàtic. Ho veureu. Diu, Palestra voldria representar un to de major severitat dins el nostre nacionalisme. Contra aquell cofoisme tan freqüent entre la gent del nostre poble, voldria oposar un esperit d'exigència amb nosaltres mateixos per al propi millorament. Posar de relleu les nostres tares per superar-les. Res de cofoisme, res de llacets. No es referia, òbviament, als grocs. Res de sentimentalisme. Conèixer-nos, esmenar-nos, enfortir-nos, treballar per al futur. Veieu, faig una petita observació general, aquesta conjuminació d'aspectes fortament simbòlics, especialment en la implicació nacional personal que bassega tota l'ànima, i al mateix temps aquest sentit funcional, aquesta perspectiva de futur, hi ha aquest joc de la base comuna formulada en termes molt connotats i al mateix temps aquesta pruïja per la funcionalitat i per deixar-se d'històries i de llacets. Faig alguns comentaris desenvolupant això. És a dir, sabem que tot i que es presentava essencialment, és a dir, la imatge pública de Fabra era la d'un lingüista dedicat a l'obra de codificació i de cultiu de la llengua catalana, tenia una posició política inequívoca que manifestava clarament, com hem vist, i que reflecteix en la seva actuació pública, l'acció de la qual avui no parlo. Era central en aquesta posició el seu nacionalisme català, se situava, a més, dins d'una esquerra pragmàtica i sensible a les qüestions socials. Als fragments citats trobem la formulació del nacionalisme de Fabra en els termes tradicionals del nacionalisme ètnic, no? Llengua, història, cultura, i que, per tant, és lògic, l'adopta com a referent al conjunt de les terres de llengua catalana. Al mateix temps, Fabra dona al seu nacionalisme un caràcter obert i dinàmic, l'element aquest crític i funcional, més propici a ser el resultat d'una acció decidida que no d'uns fets adquirits. De fet, es refereix en aquests textos també al David que han adoptat com a símbol de Palestra i diu, no és el David que ja ha tallat el cap de Goliat i l'exhibeix, és el David que amb la font a l'espatlla es disposa al combat, és a dir, obert al futur i amb les coses per fer.
És a dir, que el seu nacionalisme té un caràcter obert i dinàmic més propici a ser el resultat d'una acció decidida, determinada, que no d'uns fets adquirits, com d'altres que pensen en l'universal. En aquests textos també es troben, d'una banda, les preocupacions d'ordre social i de l'altra l'exaltació de la voluntat i de l'autoexigència com a condicions del triomf personal i col·lectiu, amb ecos, per exemple, en les concepcions educatives de la tradició britànica perfectament vigents a l'època. És a dir, tota aquesta disciplina de què parla és ben bé la d'aquesta educació de les boarding schools britàniques. Faig un excursus lingüístic perquè parla d'ànima abassegada pel nacionalisme i de l'ànima del poble. Aquests usos al seu diccionari no hi són, ni l'un ni l'altre en realitat, perquè l'ànima individual, el diccionari Fabra, forma part de la definició de l'ànima immortal, és a dir, és interessant perquè llavors el diccionari de l'Institut, la definició que us llegiré, es divideix en tres trossos. Ara llegeixo la definició del Fabra. Diu, principi vital dels éssers vivents, especialment de l'home, seient de la intel·ligència, voluntat i sensibilitat, punt i coma, entitat concebuda com l'essència, substància, causa actuant de la vida individual, separada en naturalesa del cos i tinguda generalment com a separable d'ell en l'existència. Diec que això es converteix en tres definicions, U1, U2 i U3. I llavors sí que podem aïllar la que correspondria a l'ànima individual, que és seu, en lloc de seient, han actualitzat el terme, seu de la intel·ligència, la voluntat i la sensibilitat. Evidentment és aquesta ànima abassegada pel nacionalisme en Fabra. En canvi, he anat a buscar l'entrada en diccionaris francesos i el resultat és magnífic, perquè hi ha dues definicions que s'ajusten a l'ànima individual en el sentit que utilitza Fabra. Un és un dels dos principis que componen l'home, principi de la sensibilitat, principi de la sensibilitat i del pensament, davant del material físic del cos, s'entén. També, posat sota l'epígrafe de psicologia, conjunt de les funcions psicològiques i dels estats de consciència, i ara ve la interessant, que és l'ànima en sentit col·lectiu. Conjunt dels estats de consciència comuns als membres d'un grup, i ara venen els exemples. L'âme d'un peuple, l'ànima d'un poble, i une nation est une âme. Una nació és una ànima. I aquest exemple és una citació, ni més ni menys que del teòric del nacionalisme, Renan. És a dir, que les connexions de la base comuna són òbvies. Llavors, em diuen que només tinc 5 minuts. Les representacions lingüístiques en l'obra de Fabra, potser llegeixo les citacions i comento només les conclusions. Hi ha la connexió entre llengua i nació. Parlàvem de la base comuna en què hi ha els estats que no es discuteixen i les llengües nacionals que no es discuteixen. En les respostes al qüestionari de la revista del 1933, diu, quin ha estat el meu ideal en l'obra de redreçament de la llengua és prou conegut. Fer del català provincià de la decadència la llengua moderna que el nostre català medieval hauria esdevingut si a l'hora del Renaixement no hagués sobrevingut la nostra decadència política i la supeditació a una cultura aliena.
Una llengua, doncs, recolzada en el passat, però que en el futur, depurada i enriquida, pogués elevar-se a la categoria d'una llengua de cultura. I el meu anhel ha estat que en totes les coses del nostre poble superés un redreçament anàleg al que hem intentat i ja en gran part aconseguit quant a la llengua. Bé, salto. Sobre la depuració de la llengua. Diu, sobre aquest tema, això és l'obra de depuració del català, que és una conferència a l'Ateneu de 1925, diu, sobre aquest tema vaig donar ja fa anys en aquesta mateixa casa dues conferències en aparença contradictòries. En la primera, destinada a promoure una intensificació en la tasca de depuració del català, descrivia l'estat de castellanització de la nostra llengua, especialment de la nostra llengua literària. Desvetllava l'atenció sobre el perill que corríem d'anar a parar una quasi identificació del nostre lèxic i de la nostra sintaxi amb el lèxic i la sintaxi de la llengua dominadora. I donant el mot dialecte, una de les excepcions en què llavors solia emprar-se quan se l'oposava al mot llengua, expressava la temença que si no posàvem aturador la influència pertorbadora de l'espanyol, el nostre llenguatge literari esdevindria en certa manera un dialecte d'aquesta llengua. Comento aquest, doncs dono el meu comentari d'aquest perquè... Diu, l'ús del terme depuració és insistent als textos de Fabra, de vegades referit al conjunt de l'obra de codificació i de cultiu, cosa que en revela el caràcter central. És a dir, de vegades depuració, després no parla de depuració, parla de tota l'activitat de codificació i de promoció de la llengua. D'una banda, no hi ha dubte que en el discurs i en l'activitat de Fabra es reflecteix una actitud de caràcter simbòlic lligada amb la seva posició nacionalista. Eliminem les traces d'estrangerisme. Això hi és. De l'altra, la concepció dinàmica de la llengua i dels seus usos integren l'evitació de la interferència espanyola en una activitat de cultiu que afavoreix l'autonomia de la llengua com un component bàsic de la seva adaptació a l'ús general i de la seva diversificació estilística. Aquesta integració en l'operació general fa que, de fet, sigui una llengua eina útil. Bé. Llavors, llengua nacional, citacions. Pensem que una llengua literària, una llengua nacional, és alguna cosa més que un conjunt de dialectes i que tots els nostres esforços han d'adreçar-se aconseguint-ne la més gran uniformitat possible. La majoria dels catalans acullen amb entusiasme l'aparició de les normes ortogràfiques de l'Institut, que constitueixen segurament un gran pas en l'obra de fixació i nacionalització. Nacionalització vol dir consolidació d'una obra, d'una llengua d'ús general, per als parlants de totes les varietats de català, de la nostra llengua. Sobre la necessitat de normes, critica diverses vegades, salto la citació per complir amb el temps, el gust pel caos. Fixeu-vos en allò que deia de l'oposició entre el simbòlic i el funcional. Diu ell, si amb aquest gust pel caos no volien comprendre que mentre el català fos una llengua sense una ortografia unificada i sense un lèxic i una gramàtica fixats, no es podia implantar en les escoles ni podia aspirar als usos oficials i es trobava en condicions aclaparadores d'inferioritat en la seva lluita amb la llengua castellana. Exemple claríssim d'aquestes concepcions simbòliques. Nosaltres som excepcionals i podem usar una llengua de qualsevol manera i en realitat el que fem és impedir poder-la usar perquè ens movem en el caos. És ben conegut l'atenció al conjunt de la llengua, lliga més amb aquesta idea de vegades contraposa dialectal a nacional. La noció de llengua literària, que és absolutament de l'època, és la noció, això ho vam explicar bastant ben explicat al llibre que vam fer amb en Morgades, no? És a dir, és la noció de la gent del Cercle de Praga i quan ell parla de la
de la llengua literària i les condicions de la llengua literària, que evidentment s'ha d'entendre en l'època, que és la llengua de la tradició escrita i, per tant, la llengua elaborada, diu unes coses que corresponen exactament a una definició de Saussure. És a dir, allò de la base comuna, aquí és la base comuna d'especialistes i de gent que reflexionaven sobre els usos lingüístics, però hi ha aquesta comunitat del pensament de Fabra amb altres lingüistes de la seva època. Vaig a les meves conclusions generals. Dic que existeix una tendència a veure les llengües estàndard en una perspectiva deformada que en destaca el caràcter formal des del punt de vista simbòlic, és a dir, la llengua que queda bé, la llengua que s'ha d'escriure o que s'ha de parlar quan has de dir coses importants, simbòlic i jeràrquic. Penseu en allò, aquelles consideracions que feia entre la llengua que parlo ara i la llengua que parla una mare amb el seu fill. Destaca el caràcter formal des del punt de vista simbòlic i el caràcter dominant i discriminant en una perspectiva jeràrquica de les relacions entre llengües. En la concepció fabriana, això és l'essencial del que vull dir, l'estandardització d'una llengua la porta a constituir-se en instrument eficaç de la comunicació entre els membres de la comunitat que la parla, d'expressió precisa de la realitat i de vehicle del joc complex de connotacions, tant dins dels usos col·loquials com dels expositius i els literaris. És a dir, la llengua per a tothom i per a totes les situacions, i no pas la llengua de les elites col·locada als altres com un símbol de la nació. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Xavier. Lamento apressar-te. Hem començat una mica més tard, també és cert. De manera que, bé, molt agraït. Penso que parlo en nom de tothom per la exposició que ens has fet. I com que el temps corre, jo demano la presència a la taula dels participants. Segurament podríem començar un per un. No sé si cal que... Bé, anirem pujant un per un. Joan Martí Castell. Bé, reprenem ara amb una tanda de tres intervencions al voltant dels 25 minuts. Jo crec que en Xavier Lamuela ha contextualitzat molt bé el tema que genèricament tractaran des de les mirades particulars Joan Martí Castell, Joan Argenter i Josep Maria Nadal, ideologia política i lingüística de Pompeu Fabra. Joan Martí Castell ens parlarà de la ideologia lingüística de Pompeu Fabra aplicada a la concepció i confecció de la normativa. Joan Martí Castell és una persona amb qui em sento molt pròxim, és una persona que va formar part del Tribunal de la meva tesi doctoral, va formar part del Tribunal de la meva plaça ja a la nit dels temps a la Universitat Rovira i Virgili. Som veïns de despatx, i això també marca. Som veïns de despatx encara, Joan és catedràtic emèrit a la Universitat Rovira i Virgili, és una persona d'una trajectòria també molt important, tant en el món de la gestació del coneixement, on ens ha fornit tota una sèrie d'aportacions que són multidimensionals, diríem, en molts d'àmbits. Però també, a més d'aquesta tasca de coneixement, també ha tingut una tasca de gestió important. Ha estat el primer rector de la Universitat Rovira i Virgili, ha estat en els inicis de la xarxa Vives. És una persona que aquí, a la casa, va fer de president de la secció filològica durant dos mandats. Té una relació, per tant, en el món de la codificació, jo diria que privilegiada. Acaba de publicar un llibre i així m'estalvio de fer totes les referències a bibliografia anterior. Acaba de publicar un llibre efectivament sobre la ideologia lingüística de Pompeu Fabra. Imagino que algunes de les coses que hi són avui ens les traslladarà. Joan, tens la paraula. Moltes gràcies, bon dia a tothom. El títol de la meva intervenció és la ideologia lingüística
de Pompeu Fabra aplicada a la concepció i a la confecció de la normativa. 1. Llengua i nació. L'estreta relació entre aquests dos conceptes és el principi fonamental transversal de la teoria per a la codificació de Pompeu Fabra. Respon a la idea que no hi ha nació sense una llengua i que una llengua és sempre pròpia d'una nació. Superar la visió miop que considera que les llengües són exclusivament instruments per a la comunicació. No. Les llengües actuen com els símbols referencials més importants que aglutinen i alhora separen comunitats. Era conscient de la idea que cada llengua és una manera de percebre, d'analitzar, de conservar i de transformar la realitat. I també que el naixement de les llengües noves no respon ni solament ni principalment a una evolució natural de les originàries, sinó sobretot a la descomposició social d'un poder establert i a la consolidació de nous grups socials, les quals coses es reflecteixen en el final d'una història lingüística, la del territori descompost, i l'inici d'altres noves històries, la del territori o territoris emergents, sense solució de continuïtat. L'objectiu de reconstruir una llengua nacional exigia elaborar el sistema unitari que fos útil per a l'expressió de tots els parlants en tots els àmbits i en tots els registres, i una llengua que fos, endemés, competitiva, en el sentit de moderna, respecte a les més importants d'alta cultura. Idees nuclears. 1. Una nació es coneix i es delimita sobretot per la llengua que li és pròpia. 2. La llengua d'una nació és l'instrument més clarament aglutinador, interclassista, per a la lluita en la seva defensa. Aquestes idees nuclears tanquen aquests petits apartadets que aporto jo amb aquest resum. 2. Una codificació per a la unitat. Fabra sabia que la normativització és un procés artificial que obliga a triar i, doncs, a saber renunciar. Un objectiu en el qual, a la fi, és més important l'adhesió dels parlants que no les raons etimològiques i d'evolució històrica de les llengües. No hi havia obres precedents prou ben fetes que li poguessin servir de referència. Per tant, elabora la primera codificació vàlida i inqüestionable metodològicament, al meu entendre. Hi havia certament gramàtiques, fins i tot ell mateix diu massa gramàtiques, catalanes, valencianes, mallorquines, menorquines, etc., però cap no igual a cap altre. Per a posar fi al caos insostenible, s'imposar els criteris bàsics següents. Servir-se de A, la llengua antiga, B, la variació diatòpica, C, la llengua popular genuïna. La genuïnitat fou una obsessió que connectava amb i es deduïa del concepte de llengua nacional. I D, la comparació amb altres llengües, especialment, esclar, les romàniques. Idea central, qualsevol llengua de cultura ha de tenir especialment en compte A, la seva història, B, les seves variants coetànies, C, la genuïnitat i D, l'agermanament amb les altres llengües del món. 2.1, la llengua antiga. Fabra no fou arcaïtzant. Fins i tot durant un període, convençut que havia de treballar per una llengua moderna, actual i sobretot de futur, rebutjar, a parer meu, en excés el recurs de la llengua medieval. Perquè aquesta actitud trobava que no coincidia
amb una realitat. La llengua catalana medieval era justament l'exemple d'allò que Fabra perseguia, una llengua nacional. Altrament, l'evidència més palpable li impedia d'oblidar-se del català antic, les grans interferències que havia sofert des del segle XVI de la llengua castellana dominant. El català medieval era, doncs, imprescindible en tant que pertany a un moment històric en què havia viscut en la normalitat com a llengua genuïna, potent i de prestigi. Idea central, la història brillant i puixant de la llengua catalana en el període medieval ens obliga a recórrer-hi com a suport i complement de l'estatus en què avui viu, avui i en l'època de Fabra. 2.2, la variació diatòpica, la simplificació i la disciplina lingüística. Aquest fou, és i segurament serà un terreny de polèmica i delicat en la codificació de totes les llengües. El consens respecte a quantes i quines formes dialectals han d'incloure's en la normativa estàndard. Fabra fou criticat, i encara ho és avui, perquè es basà essencialment en el dialecte central, cosa que ell mai no negà. Això no obstant, cap filòleg català solvent ha deixat de reconèixer que el mètode de què se serví per la codificació no fou l'unitarista, sinó la composicional. Una cita seva és, al meu entendre, del tot clarificadora en aquest sentit. Diu: "Sembla que són molts els catalans que ignoren què és una llengua literària. Nosaltres la tinguérem a l'època medieval, una llengua en què apareixia molt poc la varietat dialectal que existia aleshores com existeix ara. Ni Bernat Metge escrivia en el seu barcelonès, ni Ausias Marc en el seu valencià, ni Ramon Llull en el seu mallorquí. El parlar particular de cada escriptor no feia sinó matisar molt lleument la llengua escrita sense trencar-ne la unitat." Fins aquí la citació. Tanmateix, és evident que cal ser molt curós a l'hora d'incloure o d'excloure variants, perquè els parlants d'una mateixa llengua han de reconèixer-se tots en la normativa. No es pot partir altrament de criteris objectius com, per exemple, el percentatge igualitari de cadascuna de les variacions diatòpiques. Cal tenir en compte qüestions de prestigi, de tradició arrelada, de caràcter simbòlic, de determinades solucions, de la presència en els corpus, etc. En la teoria de Fabra trobem la genialitat i la consciència que les llengües es fan i es desfan a partir d'un joc dialèctic entre dos conceptes contraris, l'homogeneïtat i l'heterogeneïtat. Sabem que tots els dialectes estan destinats a ser llengua, és a dir, a pertànyer a una llengua en definitiva. Però també sabem que totes les llengües estan amenaçades de reconvertir-se en dialectes, els quals queden així disponibles per a desaparèixer o per a passar a ser propis de llengües diferents. Els idiomes es formen a partir de parlars, heterogeneïtat, que s'unifiquen, homogeneïtat. Però poden els idiomes entrar en crisi i disgregar-se novament en parlars per circumstàncies històriques diverses i derivar en idiomes diferents, un de sol o més d'un. De fet, l'estratègia de debilitar el sentiment d'unitat ha estat i és practicada pels poders anticatalans. És l'estratègia de la fragmentació a través de la sobrevaloració cínica dels dialectes. Cínica en el sentit que no se la creuen. La fragmentació que impedeixi l'homogeneïtat i que accentuï l'heterogeneïtat fins a l'anorreament. Fabra deia
que tots els que intervenen en l'establiment d'una normativa lingüística són alhora guanyadors i perdedors. Guanyadors perquè triomfen, sens dubte, moltes propostes. Perdedors perquè algunes són inevitablement i saludablement rebutjades. Fabra mateix fou perdedor en propostes ortogràfiques de gran envergadura, accentuació gràfica, l'ús de la H, etc. No gens menys, fou sempre un bon perdedor. Joan Coromines, en referència a la significació de la gramàtica oficial de l'Institut de 1918, de què celebrem ara mateix el centenari, digué: Fabra es concentra en la doctrina essencial, s'eliminen detalls, s'exclouen les observacions comparatives i els elements històrics i dialectològics, es despulla de doctrines lèxiques i literàries i, en canvi, s'accentua l'aspecte codificador d'una reforma lingüística. Fins aquí la citació. I en aquesta línia de la simplificació, respecte al concepte que tenia Fabra del que havia de ser una gramàtica normativa, en una conferència ell mateix explica el següent, cito literalment. Contràriament a allò que vostès poden pensar de mi, he de manifestar-los que quan es tracta de l'ensenyament d'una llengua, jo no sóc partidari d'una gran profundització en la gramàtica. Es necessita gramàtica, però no massa, aquestes cometes les posa ell, però no massa gramàtica. He notat, continua Fabra, que per a molts mestres la gramàtica esdevé una finalitat. Exceptuant qui vulgui dedicar-se als estudis filològics, la gramàtica en si mateixa no és una cosa interessant. Nosaltres no hem vingut tots al món per a dedicar-nos a la lingüística, a la fonètica, a escoltar els fenòmens de la llengua. Allò que ens proposem nosaltres, els qui ensenyem català, és que els alumnes adquireixin els coneixements i les regles que els seran necessaris per escriure bé el català. Les subtileses gramaticals no serveixen de res. Fins aquí la citació. En qualsevol cas, per Fabra, aplicar el criteri de la simplificació no significa mai renunciar a qualsevol preu al rigor en la preceptiva del català, especialment en allò que es refereix a les concessions a la influència de la llengua dominant. Codificar una llengua en estat de degradació exigia decisió, fermesa i fins i tot duresa i voluntat de submissió en determinats moments. Idees centrals: 1. Variació diatòpica sí, però particularismes excessius no. 2. Fixació definitiva de la variació en la normativa i no estar sempre pendent si és poca o si en cal més, etc. 3. La funció de la presència de la variació és la identificació social en una sola i mateixa llengua. 4. La sobrevaloració de la variació és una arma contra la unitat i per a la secessió lingüístiques. 5. Les gramàtiques normatives no han de ser una exposició innecessària de teoria lingüística. 6. La simplificació, però, no ha de ser mai una concessió a les llengües dominants. 2.3. L'ortografia, element simbòlic principal. Sense arribar a l'ús d'una ortografia rígida unitària, no pagava la pena continuar cap altre treball de codificació. En la normativa de qualsevol llengua, l'ortografia té un valor simbòlic especial i immediat. Les llengües d'alta cultura s'aprenen sentint-les parlar en l'ús quotidià, però també, si viuen en la normalitat, llegint-les ecològicament, és a dir, veient-les gràficament, fins i tot de manera inconscient. Així doncs, l'ortografia de la producció escrita
Segons Fabra, no es podia permetre de ser caòtica i de resoldre's a l'albir de cada usuari, ja que actua sempre com a element didàctic, social, amb intenció o no. Un principi fonamental de Fabra per a la fixació de l'ortografia és que un cop establerta una norma no ha de tocar-se en absolut, ni en el cas que s'hi observin, ho diu explícitament, ni en el cas que s'hi observin incoherències a posteriori. Cada vegada es parla més, no solament popularment, sinó també entre filòlegs, lingüístics i gramàtics, de la necessitat de fer fàcil el català, poso entre cometes, però no sé ben bé què vol dir, per tal de guanyar-ne adeptes a l'ús. Fer-lo fàcil, no sé ben bé què vol dir, ho acabo d'explicar, però sovint acaba significant fer-lo com més semblant millor al castellà, que es veu que sí, que és una llengua natural com cal, que no té problemes i que no és difícil, només faltaria. Idea aquesta de facilitar l'ortografia, que és instrumentalitzada per a desanimar qui vol esforçar-se per aprendre'l, però especialment és manipulada ideològicament per a fer creure que el català és una llengua especialment artificiosa, inútilment complicada. Qui defensa aquesta posició no pensa o no vol pensar-hi que posem per cas la grafia francesa BAU-COUP representa l'articulació fonètica BOCU o que la grafia anglesa TABLE representa la de TABLE. Idees centrals. 1. La normativa ortogràfica exigeix un esforç d'aprenentatge en totes les llengües que no es pot estalviar. 2. Si en català resulta més difícil aprendre-la, és perquè no viu com una llengua normal en el seu país. No hi té la presència general ambiental que caldria, ni moltes altres presències que ja han estat sobradament subratllades. 3. És suïcida que una llengua tingui solucions ortogràfiques diferents en cap dels seus territoris. 2.4. La morfosintaxi. No pot ser que jo he calculat. No, jo he vigilat, no, és una mica més. Per a Fabra era imprescindible que tant la morfologia com la sintaxi superessin els graus respectius de degradació a què havien arribat, particularment en la sintaxi. No és veritat allò que hom afirma que treballar essencialment l'ortografia, molt la morfologia i molt poc la sintaxi. No, Fabra mateix subratlla que la sintaxi és la part més delicada de la gramàtica i afirma contundentment que fins que no es coneix bé la sintaxi no pot dir-se que es coneix correctament el català. Establir una normativa morfosintàctica suficient i completa, que això sí, generarà molta menys hostilitat social que no l'ortografia. És cert que entenia que els errors sintàctics podien corregir-se progressivament i no ipso facto, és a dir, una solució A correcta podia conviure amb una solució B incorrecta, alternativa, però B havia d'anar en retrocés fins a la desaparició definitiva. Mentre que en l'ortografia Fabra entenia que un cop establerta havia d'aplicar-se exclusivament i immediatament. Joan Coromines desmenteix que la normativa morfosintàctica establerta per Fabra fos insuficient o menys completa que la de les llengües germanes com el francès o l'italià. Idees centrals. 1. Sense una bona fixació i seguiment disciplinat de la morfosintaxi, no es pot parlar de cap llengua. 2. Pot haver-hi textos ortogràficament i lèxicament impecables, però desastrosos per la morfosintaxi no genuïna, per tant, lingüísticament abominables. Del lèxic i la terminologia. L'obra lexicogràfica del mestre és notablement rica en 4 aspectes. A. Incorporació de formes de registre diferent. B. Inclusió de la variació dialectal. C. Il·lustració de l'ús sintàctic dels lemes mitjançant molts exemples. I D. Inclusió notable de terminologia d'especialitat.
Tot plegat demostra un sentit de la llengua absolutament insòlid en el seu temps. Es trobà lògicament amb molts buits que hagué d'omplir. El procediment per a fer-ho seguia les quatre vies següents en l'ordre en què les cito. A. Observar l'ús popular genuí. B. Recórrer al català medieval. C. Recórrer al llatí. I D. Crear formes noves a través dels recursos de la pròpia llengua, especialment de la composició i de la derivació. Idees centrals. 1. El català s'ha de vestir del lèxic suficient per a poder arribar a ser una llengua nacional, per tant, utilitzable en qualsevol àmbit i en qualsevol registre. 2. Cal descastellanitzar el català de termes que es troben en el català mateix. 3. Caldria establir criteris objectius molt estrictes per a decidir quan i per què es pot admetre un castellanisme en l'estat. Dosis és la descastellanització, n'ha parlat el professor Lamuela i com que encara em queden 5 minuts, ara sí que queden 5 minuts, assenyalo només les idees centrals de la descastellanització. Em salto allò que d'altra banda és una obsessió per Pompeu Fabra, però ho és tant que segur que tots vostès ja n'han sentit parlar suficientment. Idees centrals serien: el català està en perill greu, d'esdevenir un dialecte del castellà. 2. La defensa de la nació i la llengua catalanes ens obliga prioritàriament a palesar que parlem llengües diferents. A. Allunyant-nos, doncs, del domini castellà. I B. Acceptant sense complexos la genuïnitat i independència lingüística del català. El bilingüisme. 3. Fabra tenia molt clar que Catalunya no és bilingüe i que el castellà hi és una llengua sobrevinguda que hi penetrà i que s'hi quedà per motius de conflictes de poder. Distingir, doncs, correctament el bilingüisme o el poliglotisme individual del territorial o social, aspecte principal que avui ens du a una polèmica perillosa a causa de la intensitat i la quantitat de la immigració. Dit altrament, Fabra rebutjava la bilingüització com a ideologia per a sotmetre la llengua amb menys poder. Sociolingüísticament s'avançava a la idea que la convivència de dues llengües amb caràcter oficial en un mateix territori conduïa sempre al conflicte i en el conflicte guanyava sempre la llengua de més poder. Idees centrals. 1. Mentre el català hagi de compartir l'estatus d'oficialitat amb el castellà, està destinat a ser-ne dominat. 2. Encara que a Catalunya es parli més de 300 llengües, com es diu, per part dels immigrants, una de sola, una, pot fer desaparèixer el català, l'espanyol. 4. Final. L'autoritat lingüística. Sabem que hi ha societats que no tenen una acadèmia com a autoritat lingüística. Això no obstant, cap no deixa de tenir, si més no, uns referents clars, que són l'exemple del bon ús de la llengua. Universitats, escriptors, mitjans de comunicació, assessors, correctors, experts, etc. Tal com feu la Cancelleria Reial a l'època medieval, que no era una acadèmia de la llengua, però actuava com a tal. Fabra també es pronuncià sobre aquest tema i declarà que era partidari, que per al català hi havia d'haver una acadèmia, explícitament digué una de sola, que actués com a autoritat lingüística i que aquesta havia de ser l'Institut d'Estudis Catalans. Idea central és un oxímoron evident, d'altra banda, crear una institució per a codificar la llengua en un territori quan aquesta llengua ja en té una d'històrica que posa gran zel a considerar tot el seu domini lingüístic. Si es fa de crear-ne una altra, només es pot justificar racionalment amb la convicció que es tracta de codificar una llengua diferent. Acabo, perquè no vull deixar de fer un cert retret a una afirmació que ha corregut respecte a l'Institut d'Estudis Catalans com a
Acadèmia de la Llengua Catalana. Ha estat dit que, com a autoritat per a la normativa, és monocèntric l'Institut. Jo em limitaré a descriure allò que desmenteix, a descriure anomenant-ho, només, allò que desmenteix, crec, la idea aquesta del monocentrisme de l'Institut. A, els estatuts de l'Institut obliguen a tenir-hi representants de tots els territoris dels països catalans com a condició prioritària en l'elecció dels seus membres. I la secció filològica té representants del País Valencià, de la Catalunya Central, del Nord-Occidental, de la Franja de Ponent, de la Catalunya del Nord, d'Andorra i de l'Alguer. Em sembla que no em deixo res. B, l'Institut té delegacions amb seu pròpia a Castelló, Alacant, Lleida, Palma, Perpinyà, i l'Alguer, i té un membre valencià delegat a la ciutat de València. C, l'Institut compta explícitament i jurídicament amb la Universitat de les Illes Balears, totes les universitats del País Valencià a través de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i amb la Universitat de Perpinyà com a col·laboradors permanents de fet i de llei en l'elaboració de la codificació i en d'altres fins que ara no venen al cas. Resulta sorprenent que no solament no es posi prou en evidència aquesta realitat formalitzada amb els convenis corresponents, sinó que, a més, es continua insistint en el retret inventat del monocentrisme de l'Institut. L'Institut, per definició, com a Acadèmia de la Llengua, ara com ara, malgrat algunes circumstàncies que a mi personalment em fan patir, és altament i exemplarment policèntric, d'acord amb el que volia i propugnava Pompeu Fabra. Moltes gràcies. Seguim, tenim una altra persona, Joan Albert Argenter, catedràtic de Lingüística General de la Universitat de Barcelona, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, institució de la qual ha fet de president de la secció filològica també durant un o dos mandats, també, i titular de la càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural. Bé, Joan ens parlarà d'ideologies lingüístiques en context i conseqüències normatives. Tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies també a la secció filològica que hagi pensat en mi, tot i que ha estat una sorpresa. Vull començar amb una cita, suposadament de Pompeu Fabra, dic suposadament perquè ve d'Homenots i no es pot saber el que és de Pla i el que és de Fabra, no? Però aquesta cita, que suposo que podeu llegir perquè és curta, reflecteix la influència de l'obra de Wilhelm von Humboldt, que exercia al llarg del segle XIX i del XX, no solament ell, però ell és el que ho representa més des del punt de vista lingüístic i el que representa més els diversos aspectes que aquí es posen de manifest, és a dir, una concepció o una conceptualització de la llengua com un fenomen històric i cultural específic, la manera de representar-se la relació entre les llengües i els pobles que les parlen i la convicció del vincle entre la forma interna d'una llengua i el pensament dels parlants. Els moviments de reivindicació nacional van amarar-se d'aquesta ideologia i això ha arribat també al nacionalisme català. Tot procés de codificació i estandardització d'una llengua, això pot desaparèixer, si ho voleu, en fi, tot procés de codificació respon a una ideologia lingüística determinada. En fi, ja s'ha explicat aquí el que són les ideologies. En qualsevol cas, una idea, diguem-ne, és el conjunt de creences que els individus tenen en relació amb el paper de les llengües en la vida social. Això després es pot complicar una mica més, com veurem. Sovint, si no sempre, n'és el cor el debat explícit o la representació implícita d'allò que cal entendre com a llengua en un determinat context. Per a Fabra, què calia entendre per català literari, és a dir, quin era el model legítim de llengua escrita, era doncs la qüestió.
donar-hi resposta era un ingredient necessari d'un problema més important, quina calia entendre que era la llengua nacional dels catalans i com calia assolir-ne la institucionalització. Concebre la codificació de la llengua catalana moderna com el seu redreçament i aquest com, en bona mesura, la seva descastellanització era alhora l'expressió d'una ideologia lingüística i d'una línia pragmàtica d'actuació. I aquí veieu que ja és un primer indici de com la ideologia entesa com un conjunt de creences i les pràctiques socials tenen un vincle molt estret. En realitat, el que jo proposaré és entendre que les ideologies es construeixen, es reprodueixen a través del que són les pràctiques socials. Arran de bé, Fabra aborda aquesta empresa de codificació del català partint de criteris científics en els quals ara no entraré, però que podríem dir, també alguns ho han dit, criteris tècnics, si se'm permet l'expressió, en el context de les humanitats. Arran d'aquest aspecte tècnic de l'empresa, és a dir, de l'aspecte específicament lingüístic, no tant ideològic, algú ha escrit que Fabra no era un ideòleg. Algú ha escrit també el contrari, que un codificador, a més d'entendre en qüestions tècniques, no pot deixar de ser també un ideòleg. La construcció de la nació, i ara aquí jo el que faig és reproduir la ideologia de l'època, no estic parlant per mi. La construcció de la nació demana l'evidència d'una comunitat de llengua i cultura i, doncs, d'una continuïtat lingüística històrica des dels temps de l'antigor als temps moderns. Alhora, la construcció nacional demana una èpica dels orígens, l'antiga edat heroica de la nació i també la legitimació de la nació i de l'Estat mitjançant una història compartida. I tot això ho proporciona l'estudi filològic de la llengua i de les fonts literàries i documentals. El redreçament lingüístic del qual parla Fabra remet ensems a l'èpica dels orígens, de la davallada i de la represa. Ara, ell era, però, un home pràctic i anava per feina. D'èpica dels orígens, la justa. Li interessava molt més la tasca del present i la seva projecció envers l'objectiu de la futura Catalònia que creia, ara sabem que ingenuament, a tocar. Bé, tot sovint l'afer percebut com a més urgent en el procés d'estandardització és l'increment del cabal lèxic i la modernització del cabal lèxic d'una llengua. La necessària renovació, que implica tres coses, un, el desenvolupament de la terminologia, la generació de neologismes i una opció selectiva en relació amb el manlleu i el calc. I també el desplegament de recursos formals i expressius, entre els quals l'elaboració d'una llengua literària. I aquí recordo el que s'ha dit, la llengua literària és la llengua escrita, en primer lloc. Per tant, per a molts autors, la planificació lingüística i l'estandardització són sinònims de modernització i desenvolupament. N'hi ha d'altres que fan més èmfasi en la purificació de la llengua, però és una qüestió més aviat d'èmfasi perquè, en definitiva, la purificació de la llengua també demana la modernització i el desenvolupament. Una de les ideologies lingüístiques més ben identificades és el purisme, entès com la fidelitat a un codi. Per això, en un altre lloc, jo em vaig preguntar si pot existir purisme abans que existeixi un codi normatiu, no? Perquè, en definitiva, si és la fidelitat al codi, fins que no existeix el codi, no podem parlar de purisme. Aquesta seria una manera d'entendre-ho. Fabra n'era prou conscient, i ara si poseu la segona làmina. En la segona làmina hi ha un text una mica llarg,
però en definitiva del que tracta és de debat la qüestió que alguns havien proposat d'especialitzar les formes de relatiu, qui, què, com a subjecte i com a objecte de les oracions de relatiu. I això ho posa en qüestió, però el que és interessant del text, a banda d'altres coses que comentaré després, és el fet que d'aquí se'n deriva que allò que és gramatical ho és en relació amb una gramàtica i allò que és normatiu ho és en relació amb la norma establerta, amb una determinada codificació de la llengua. I en aquest sentit, el purisme té a veure amb els factors que han estat crítics en l'elaboració del codi. És a dir, que si entenem que la tradició escrita, el parlar de la gent gran, l'autoritat atribuïda a certs autors, passats o presents, etc., són elements del purisme, però ho són en la mesura en què realment han estat utilitzats a l'hora d'elaborar el codi, perquè si no, entenent purisme en el sentit que l'hem definit, no tindrien aquest caràcter. Ara bé, aquí, en el discurs de Fabra, en general, però aquí es veu, bueno, jo ho exemplificaré a partir d'aquí, el discurs de Fabra no sereix, ens pressuposa una qüestió de fons, i és qui controla i defineix la gramàtica, l'establiment de la normativa, la definició del que comptarà com a llengua legítima. La primera persona del plural que sol emprar Fabra en afers normatius és inclusiva o exclusiva? Quan es refereix al desig d'alliberar-nos d'una confusió que potser devem a la influència espanyola, que és un dels criteris possibles per prendre una decisió gramatical o normativa, aquest devem inclou l'interlocutor i probablement els seus coetanis. Fins i tot avui ens podríem sentir inclosos nosaltres. Però quan afirma, és clar que és una qüestió gramatical, ho és en tant que la solució que li donarem afectarà la gramàtica, es traduirà en una regla gramatical. Aquest donarem és inclusiu. Al meu entendre, hi ha aquí dues possibilitats d'interpretació. Aquesta primera persona del plural vol naturalitzar l'arbitrarietat de l'autoritat normativa. Arbitrarietat en el sentit de l'exercici d'un poder contingent delegat per una classe dirigent. L'autoritat no és natural, com s'ha dit abans, l'autoritat es construeix socialment, no? I crec que aquí, en tots dos casos, si és que són dos aquests, perquè la segona opció seria entendre que aquí el que es fa és una crida a l'interlocutor perquè participi en el projecte de la codificació lingüística, però al capdavall em fa la impressió que són, si fa no fa la mateixa cosa, en realitat el que es pretén és una estratègia discursiva adreçada a la construcció de l'autoritat i amb un sol efecte, amb un únic efecte, que és l'adhesió al codi normatiu emanat d'una instància que hi és incumbent que emana d'un poder, un autogovern que de fet era molt precari en el moment en què això es produeix. Bé, tot en tot, el purisme també és una ideologia que precedeix, per dir-ho així, l'elaboració i la institucionalització d'un codi normatiu. No podem passar per alt les afirmacions de Fabra, per exemple, en relació amb quan denuncia la castellanització del català del seu temps, quan equipara redreçament i descastellanització, quan a cada punt i moment pou en la llengua antiga per recuperar-ne recursos lèxics, gramaticals, expressius, quan recorre arguments propis de la gramàtica prescriptiva d'arreu, com la versió del pleonasme, quan condemna i retreu a desiara la submissió servil al castellà, etc. I és que l'estandardització no és els seus ulls solament l'establiment d'un codi, sinó una professió de fidelitat a un ideal de llengua que fa arrelar una societat en una continuïtat històrica, la qual, des d'un passat més o menys idealitzat, es projecta en un futur ideal i assolible. Ben entès, Fabra sempre mira que les decisions normatives finals tinguin una base empírica i defugin els extrems. No és una
un especulador en aquest sentit. Per exemple, la seva reserva en relació amb l'ús de qui i què com a subjecte i objecte es deu al fet que això era poc natural en la llengua i ho continua sent avui en dia, diguem, no? En canvi, responia a la regla francesa, no? Altrament, no fa costat a l'erradicació ultrancera de tot castellanisme, però allí on existeix una solució catalana genuïna, el castellanisme ha de recular, evidentment. I, sobretot, Fabra no renuncia a una concepció global de la llengua, una concepció global fa que no solament entengui que està construint una llengua literària, una llengua per a l'escriptura, sinó també, i que per tant l'estigui encaminant cap a un determinat cap a una determinada fesomia, sinó que també aquesta construcció ha d'influir en les habituds lingüístiques dels catalans i afectar-ne no solament l'expressió escrita, sinó també l'expressió oral. L'estudi de les ideologies és un camp relativament recent i diríem que existeixen dues posicions, una més neutral, potser aquesta que veu, és a dir, que es basa en la idea d'un conjunt de coneixements compartits per una societat, i una altra de més crítica, que entén que posa l'èmfasi en l'ús que un grup social determinat fa de la llengua com a instrument de dominació simbòlica en benefici dels seus interessos de grup. Aquí s'ha fet esment aquest problema. La construcció de les llengües nacionals, la construcció de les llengües, de la llengua estàndard, sobretot, sol citar-se com un cas d'aquests, però ara jo no hi entraré, no és el que m'interessa. El que m'interessava era posar de manifest que els estudis comparatius sempre ajuden a comprendre la naturalesa de la relativitat del capteniment humà, no? De la conducta humana. I aleshores us volia presentar aquí tres casos, que no sé si tindré temps, però que són casos que no tenen res a veure amb el català ni amb les situacions europees, bueno, amb un potser sí, sinó amb situacions de llengües que fins fa ben poc eren àgrafes, i per tant parlar de purisme en una llengua àgrafa realment és una cosa que ens pot sobtar, i amb llengües que es troben en un procés avançat de substitució lingüística. Per exemple, en el cas de, no es mataré, en el cas de les comunitats, hi ha unes comunitats centrals, Mèxic, bueno, el Mèxic central, existeixen unes comunitats nàhuatl, allò que quan estudiaven deien asteca, i que ells anomenen la seva llengua actualment mexicano. En aquestes comunitats es reconeix l'existència d'un codi ideal que anomenat legítimo mexicano, que no parla ningú, però que és una cosa que existeix allí. I també es detecta una actitud purista, i aquesta actitud purista es dona sobretot en aquelles persones que no s'han mantingut en la comunitat i treballant al camp, a la comunitat, sinó que se n'han anat a ciutat i han treballat en l'àmbit, diguem, més urbà. I que, per tant, són les persones que tenen un contacte més directe amb el castellà i les que tenen un nàhuatl menys fluid i més erosionat. Doncs aquestes persones, quan tornen a la comunitat, argüeixen amb les persones que encara parlen el nàhuatl d'una manera relativament, en fi, com a mínim, amb un estat menys erosionat, argüeixen sobre el que és més correcte o el que és menys incorrecte, etc. Això és una estratègia per defensar o per posar de manifest el seu vincle amb la comunitat. I poder, i això els pot permetre en situacions de crisi retornar a la comunitat, per dir-ho així, i beneficiar-se dels recursos de la comunitat. Amb això només vull dir que el purisme, aquest purisme que és previ a qualsevol establiment d'un codi normatiu, té unes funcions socials, compleix unes funcions socials, en aquest cas el de tenir accés a uns determinats recursos. Tenir algun altre cas més o menys similar
uns indis d'una altra comunitat, però em centraré en un tercer cas, que és el dels armenis de la diàspora, perquè tenen una mica més a veure amb el nostre context. Els armenis de la diàspora, no els armenis d'Armènia. Per exemple, la diàspora armènia és molt gran després de l'estocinada que en va fer Kemal Atatürk en la seva època. No? Fa més d'un segle que entra... cinc minuts, però són els d'en Martí o són uns altres? No? Bueno. Aquí només volia dir dues coses. Els armenis sí que tenen una ideologia que, com la nostra o com l'occidental, que vincula llengua i identitat, i aleshores es troba en una situació, algú ha parlat avui en dia, i això ho han mantingut durant 100 anys, en la diàspora, però avui en dia algú parla de la paradoxa del gueto, i amb això es vol referir al problema de la transmissió de la llengua a través de, sobretot, de les escoles comunitàries. El problema és les escoles comunitàries. Si les escoles comunitàries ensenyen, el que ensenyen és l'escriptura armènia, perquè és un índex de la identitat nacional, i la normativa armènia, això a unes persones que viuen en un context en què s'està desvernacularitzant la llengua, és a dir, ja no la parlen i a més tenen altres opcions, viuen a França i aleshores tenen altres opcions lingüístiques i comunicatives que no són estrictament la llengua tradicional. Això pot produir un més aviat pot ser nociu des del punt de vista del manteniment de la llengua, sinó que més aviat pot afavorir el declivi de la llengua i finalment la seva desaparició. Això és, en canvi, en altres escoles pot haver-hi persones que portin a terme una estratègia diferent, que s'hagin adonat del fenomen que estan vivint, que és la pèrdua progressiva de parlants, i que per comptes d'apel·lar a l'ensenyament, diguem, tradicional, intenten recuperar o intenten explotar els coneixements, els pocs coneixements lingüístics que la gent encara té. Això apareix en moltes situacions de revitalització de lingüística de llengües amenaçades, i aleshores una pregunta que es planteja habitualment és com cal jutjar aquestes i altres actituds puristes en aquestes situacions d'avançat procés de substitució. És el purisme un valor en si mateix? Aquesta és la qüestió. Quan el purisme pot posar en perill la revitalització de la llengua, cal canalitzar aquestes actituds de manera que siguin útils i no nocives. Així, el consell és que pot ser més assenyat acceptar un compromís considerable en el model de llengua que no pas en tossudir-se a mantenir un model de llengua arcaica o tradicional, etc. No? En qualsevol cas, el purisme que no pot ser és la sentència de mort de la llengua. Ara bé, per molt que segles de subordinació haguessin privat la llengua catalana d'un desenvolupament autònom i n'haguessin condicionat l'evolució, per molt que Fabra es planyés de la manca de genuïnitat del català que podria llegir en llibres i periòdics, la vitalitat de la llengua era patent, i tant la represa de l'ús escrit de la llengua patrimonial com la circumstància política encaminaven el català vers la recuperació de l'estatus lingüístic, polític i social ben diferenciat del d'una llengua en vies d'extinció imminent o d'avançat declivi. El català era en curs d'esdevenir a Catalunya una llengua pública, normalitzada i oficial. La reforma lingüística també era això. A veure... Hi havia una altra comparació que us volia fer, que és la situació del català a Catalunya i l'èuscar al País Basc. No? Voldria centrar-me en dues coses. El nacionalisme basc neix a finals del XIX
com un nacionalisme de caràcter ètnic que reivindica sobretot la tradició i les institucions tradicionals, no? I l'aspecte ètnic, l'aspecte de, aleshores deien, la raça, no? Però en canvi l'aspecte lingüístic queda en un segon terme. Els hi va bé per una cosa, i és per fer de frontera. La llengua per ells permet fer una frontera lingüística entre els que són de dins i els que són de fora, no? Però, de fet, no és fins als anys 50 que apareix una nova generació d'activistes, entre les quals hi ha persones com Chillardegui i Krutwig, que el que fan és una crítica del comportament lingüístic, de les pràctiques lingüístiques dels nacionalistes originaris i posen de manifest la contradicció, diuen continuar parlant espanyol és una contradicció del patriotisme. I per tant el que reivindiquen no és solament la relació entre llengua i identitat, sinó el fet que aquesta identitat es manifesta en les pràctiques socials, en el fet de parlar el basc i posen de manifest que la repressió en contra de la llengua no solament ve de les lleis i de l'aspecte més supraestructural, sinó de les pràctiques quotidianes en què estan immersos els individus, no? Doncs bé, la diferència, i hi ha una altra qüestió aleshores que caldria dir, bueno, la diferència amb el cas català és d'una banda que quan es fa la reforma el català és una llengua que es parla entre tots els estrats d'una manera natural i no... una altra cosa és l'escriptura, però la llengua és una llengua que es parla amb naturalitat d'una manera general. I l'altra qüestió és, que és important, és que, a diferència del cas basc, el cas català, la reforma està vinculada a la modernització. És a dir, la represa lingüística, la formalització del nacionalisme català i la reforma lingüística van vinculades d'una voluntat de modernització del país. I en aquest sentit, Fabra connecta amb aquestes idees i construeix una llengua urbana, apta a les diverses funcions del món actual. Bé, en aquest sentit es diferencia d'alguns partidaris encara que vinculen la llengua més aviat a la tradició i al terròs, per dir-ho així. Hem d'anar acabant. Doncs aleshores em salto el que us volia explicar sobre aspectes relacionats amb la amb el que avui en dia se'n diu la ideologia de l'autenticitat i la unanimitat en català, i passo a un altre text, a presentar-vos un altre text que no voldria deixar de presentar, perquè aquesta sessió està dedicada a la ideologia lingüística i política de Fabra. La ideologia lingüística i política va molt enllaçada, però jo voldria aportar un element específic de les posicions polítiques de Fabra. Aquest text és, diu, perquè el vull llegir, l'Estatut ha estat expressió circumstancial de la sobirania del nostre poble. Ell fixà el grau de llibertat que la majoria dels catalans volia l'agost de 1931 en ús del seu dret d'autodeterminació. No és l'Estatut ni una renúncia ni una hipoteca per al futur, sinó que el poble de Catalunya, per la sobirania que li pertoca, manté el dret a ampliar la seva llibertat quan així ho vulgui la majoria dels catalans. Però el mínim de llibertats contingut en l'Estatut i consagrat per referèndum popular és intangible. Ni a dintre ni a fora de Catalunya existeix cap persona ni cap corporació que tingui dret a modificar-lo al seu albir, sinó el poble mateix que el votà. No són paraules d'avui ni de 2010. I en aquest sentit la pregunta acabava amb una pregunta retòrica, que és: algú podria qüestionar que la vigència de Fabra es troba o emana només d'unes gramàtiques i un diccionari? Gràcies. Sí.
Bé, és el torn de Pep Nadal, no ha pogut assistir, li posarà veu al seu text o en farà una interpretació, ja veurem. Teresa Cabré, com sabeu, la presidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, doncs interpretaré formalment el text de Josep Maria Nadal, que no ha pogut ser present perquè avui a la Universitat de Girona s'investeix doctor honoris causa Narcís Comadira i ell havia de fer la laudatio. Per tant, ha enviat el text, l'únic que he fet ha estat retallar les cites molt llargues, perquè així ens abreujarem una mica de temps. El títol és I després de Fabra, què? Al llarg d'aquest 2018 hem vist moltes vegades com es repetia allò que Josep Pla va dir de Fabra, seny ordenador de la llengua catalana. Què vol dir això de seny ordenador de la llengua? Joan Argenter ho ha explicat molt bé. Dotar la llengua catalana dels instruments que n'havien de fer una llengua apta a les necessitats d'una societat moderna, urbana i avançada. Apta, per tant, per a la civilitat, per als nous costums, per a les arts i per a la ciència. Fem algunes precisions. La primera, situem-nos a l'època. El 1891, l'Avenç va publicar El ensayo de gramática del catalán moderno, de Pompeu Fabra. El 1906, Fabra va participar al Congrés Internacional de la Llengua Catalana i el 1911 es va incorporar a la recent creada secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. El 1913 van publicar-se les normes ortogràfiques i el 1917 el diccionari ortogràfic. Durant aquests anys, de 1891 a 1917, Europa estava a punt d'arribar a la culminació d'una organització basada en els estats-nació. La fórmula era clara: un estat, una nació, una llengua. Des d'una perspectiva lingüística, pensar en aquest procés ens du inevitablement al curs de Lingüística General de Ferdinand de Saussure, publicat el 1917, però dictat com a lliçons dels cursos acadèmics de la Universitat de Ginebra els anys anteriors. La feina i els plantejaments de Fabra es relacionen de ben segur amb aquest ambient europeu i amb les idees de de Saussure. Si la fórmula havia de ser la d'un estat, una nació i una llengua, l'estat espanyol, per fer-se nació, havia d'eliminar totes les llengües que poguessin ser una alternativa al castellà. Era una conseqüència inevitable d'aquest nou concepte d'estat. I, en conseqüència, des de la posició de Fabra, només hi havia una sortida. La nació necessitava el seu estat i la seva llengua culta. Era, i torno a fer referència a l'article de Joan Argenter, una acció patriòtica, entre cometes, a la qual tothom estava obligat. La segona. En qualsevol realitat lingüística es parlen moltes varietats que, considerades una per una, no necessiten cap ordenació. La manera de parlar de cadascú, si no pot comparar-se amb una referència normativa, és ben correcta i, en conseqüència, no necessita cap ordenació. En quin sentit, doncs, es diu que Fabra és el seny ordenador de la llengua? Què havia d'ordenar? Si en comptes de considerar els parlants i les seves maneres de parlar, fem un salt cap a la col·lectivitat i ens fixem en com percebem com a col·lectiu allò que parlem, podrem entendre la tasca ordenadora de Fabra. Es tractava, ni més ni menys, de convertir un objecte percebut, de vegades penso que només desitjat, en un objecte real. De fet, aquest és un fet comú a totes les llengües. Dante ens explicava que no trobava la llengua col·lectiva, el volgare illustre, en els prats i els boscos d'Itàlia i, per tant, proposava de construir-lo. 700 anys després, en el mateix moment en què Fabra, entre cometes, ordenava la llengua, de Saussure encara insistia en la idea que no hi ha en la naturalesa una llengua col·lectiva. La idea del gran lingüista és clara. Un sistema lingüístic només pot existir en un punt del mapa, un món absolutament local, com el món de la llengua que parla cadascú, perquè en un espai més ampli només hi ha transicions de trets lingüístics que van canviant gradualment. Per això tots dos sabien, com també ho sabia Dante, que perquè una llengua sigui la de tots, no ha de ser la de ningú,
i en conseqüència que una llengua col·lectiva ha de ser inevitablement el producte d'una construcció, un artefacte. Com havia dit de Saussure, si definim un dialecte per la totalitat de les seves característiques i alhora volem allunyar-nos del món local, el dialecte llengua ha de ser una invenció. En el nostre cas, simplificant molt, diguem-ne la invenció de Fabra. Per això retreure que Fabra va fabricar un català modern artificial significa no haver entès que totes les llengües col·lectives són, per definició, artificials. La tercera. En el mateix moment en què hi ha una llengua col·lectiva construïda, la de tots, i unes llengües individuals naturals, les de cadascú, és inevitable que es produeixin tensions entre l'una i les altres. Més encara, si tenim en compte que aquestes entitats lingüístiques totes es correlacionen amb uns espais d'ús molt concrets. La llengua col·lectiva i les llengües locals tenen els seus propis espais en els quals viuen els parlants i en els quals aquests hi viuen la llengua. Avui sabem que aquests espais es corresponen amb les diferents formes de vida i, a més, que mantenen una relació desequilibrada com a conseqüència de les relacions de poder associades als espais. En aquest sentit, Fabra va haver de tenir en compte les tensions entre la llengua col·lectiva i les llengües locals, sabent, a més, que aquella, escrita, urbana, moderna, anava associada a un centre hegemònic de base lingüística del qual tendia a ser la llengua col·lectiva que s'intentava imposar arreu. La quarta precisió. Els parlants, d'una manera natural, adquireixen la llengua que senten parlar quan neixen, és a dir, una llengua familiar, associada a un lloc ben concret i diferent, poc o molt de la que aprenen dels altres. Sense cap esforç conscient, adquireixen, per tant, una llengua local. La llengua col·lectiva, en canvi, la que tots compartim, s'ha d'adquirir amb estudi i esforç. Per què? Perquè, per definició, no coincideix amb la llengua parlada per ningú. Podríem dir, fent una mica de broma, que abans d'anar a l'escola, els parlants són incompetents en la llengua col·lectiva. Fabra sabia molt bé que aquesta llengua col·lectiva no existia i que espontàniament no es crearia mai, i a més que per adquirir-la s'havia d'ensenyar. És cert que quan les persones que cada dia es troben al bar i parlen entre elles, o quan ho fan els pares dels alumnes d'una escola quan es reuneixen amb els professors o els compradors del mercat, es produeix una convergència lingüística que origina dialectes de grup. Però aquests productes emergents és difícil que vagin més enllà d'espais i grups locals. Per això cal que algú creï la llengua col·lectiva expressament, i això gairebé sempre comença per la llengua escrita. Ja no es tracta de l'emergència d'entitats lingüístiques per evolució, sinó de la construcció d'un artefacte per revolució, com ja va fer notar Rovira i Virgili. Fabra va dir, per què comença per la llengua escrita? Fabra va descobrir ben aviat que la llengua catalana estava mancada d'una llengua escrita. Ell en deia sempre literària. Ho ha explicat Jordi Ginebra. Amb 15 anys, diu Ginebra, Fabra cau del cavall quan comença una carta als seus nebots escrivint apreciados sobrinos i després canvia i escriu benvolguts nebots. Perquè, com ell diu, entre cometes, és l'única manera que jo sigui jo i pugui expressar el meu afecte. És ben curiós. De caigudes de cavall n'hi ha hagut moltes. En un cas com el nostre, que de normal no ho és del tot, des del segle XV fins avui, el camí de Damasc l'hem hagut de seguir tots. Sembla, doncs, que amb la construcció de la llengua estàndard, escrita, que és el nom que fem servir en comptes del de literària que usava Fabra, els problemes s'haurien acabat. Però no ha estat així, i per això he posat aquest títol a les meves reflexions. I després de Fabra, què? Per què la llengua estàndard escrita no ho ha arreglat tot? A l'època de Fabra, tothom o gairebé tothom parlava el català que havia après a casa. Eren catalans diversos, certament, però eren catalans. Però també és veritat que tothom o gairebé tothom, quan havia d'escriure, ho feia en castellà, o en el català que resultava del model escrit castellà. Per això Fabra va fabricar la llengua artefacte. Però avui la situació és tota una altra, i això per dues raons. La primera
perquè per a una part significativa de la població del domini lingüístic, la llengua catalana no és la llengua habitual o espontània, la que han après dels pares, sinó que és una llengua apresa a l'escola. La llengua estàndard és la que s'ensenya a l'escola. La segona també afecta els catalanoparlants nadius, perquè per reduir la barreja que origina el contacte de llengües, especialment entre el català i el castellà, es tendeix a imposar la llengua estàndard en detriment de la llengua espontània dels parlants, amb la confiança que aquesta llengua estàndard recuperarà la genuïnitat perduda. Però en tots dos casos es consuma la imposició de la llengua construïda. A la pràctica, sense diversitat, es priva la llengua dels atributs que li havien de permetre articular i cohesionar la societat, una diversitat lactal per a totes les situacions comunicatives. Una llengua necessita, per ser-ho, un estàndard. No es tracta, per tant, de qüestionar un estàndard, que és allò que converteix un conjunt de maneres de parlar en una llengua, Però un territori i els seus parlants necessiten poder utilitzar la llengua que toca on toca. Això ens du a distingir entre estandardització de la llengua i estandardització del territori. Avui, l'estandardització de la llengua és una condició necessària per a la supervivència d'una llengua, però no és una condició suficient perquè la culminació de la ideologia lingüística nacional, que ha dut a l'estandardització del territori, pot comportar en alguns casos una pèrdua important en la diversitat interna tradicional i debilitar així les connexions emocionals que permetien que la llengua dels parlants s'identifiqués amb el món més íntim, el dels seus avantpassats i el del territori més immediat, i per extensió amb la comunitat. I acabo. Avui, certament, s'ha d'aconseguir que la gent no es caigui, entre cometes. I ja sabem que costa molt. Però per impedir aquesta mena d'errors no hem de pagar el preu de no poder dir que fa molta fred, molta fred, fa venir, o que he menjat un mullerero, i també costa molt, sobretot perquè una part dels mestres de català es pensen que aquell femení és incorrecte i no saben que un mullerero es menja. Una llengua normal és un conjunt de dialectes, un dels quals és l'estàndard. Aquest s'aprèn a l'escola i els altres es mamen a casa. Però com que no ens en fiem del que mamem a casa, i amb raó, acabem pensant que el que s'aprèn a l'escola ho arreglarà tot, i ens equivoquem. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Teresa. Jo crec que has fet una interpretació reeixida del text d'en Pep Nadal. Bé, ara hem acabat i tenim una pausa que fer i per reprendre. Jo voldria aprofitar l'avinentesa per dir-vos, per fer una falca promocional del 5è Col·loqui Internacional a Lingüística de Pompeu Fabra. Tingueu present que entre els dies 28 i 30 d'aquest mateix mes hi haurà unes jornades acadèmiques, jo diria que també molt lluïdes, amb 6 ponències marc, amb 26 o 27 comunicacions, taules rodones. No cal que us diga que estarem encantats de rebre la vostra visita i us prometo que us tractarem molt bé. Vinga, fins ara.